començar amb la dreta fent l'escaf out-out. 7 i 8. Escaf i obrim. I davant i darrere. Coaster step. Shuffle quart. Punta girem. Kickball creuem. Rock amb un quart. Coaster step. Kickball creuem. Tisora amb la dreta. Tisora amb l'esquerra i el wave sincopat. El rock step. El senior step. Pas mitja, mitja stomp. No deixo el pes. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. No tenim el pes per tornar a començar el ball. I 2, i 3, i 4, 5, i 6, 7, i 8, 9, 10, 11, i 12, 13, 14, 15, i 16, i 17, i 18, 19, i 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, i 28, 29, 30, 31, 32. Molt bé! T'he sorprendido, eh? 7 i 8, escaf i obrim, i davant i darrere, coaster step, el shuffle amb el quart, la punta i giro, kickball creuem, el rock amb el quart, coaster step, kickball creuem, tisora amb la dreta, tisora amb l'esquerra, el wave sincopat, el rock step, el senior step, pas, giro, giro, stomp, escaf, out, out. 7 i 8, escaf i obrim, i davant i darrere, coaster step, shuffle quart, punta, giro, kickball creuem, el rock amb el quart i el coaster step, kickball creuem, el rock i davant, el rock i davant, el wave sincopat, el rock step, senior step, fast, giro, giro, començo, escaf, out, out, i davant i darrere, coaster step, shuffle i punta girem, el kickball creuem, el rock amb el quart, coaster step, kickball creuem, tisora amb la dreta, tisora amb l'esquerra, wave sincopat i el rock de costat, senior step, pas, giro, giro, 7 i 8, i punta giro, shuffle mitja, shuffle giro, rock diagonal, punta giro, shuffle mitja, shuffle, i el rock recupero per començar la cinquena paret. 7 i 8, i 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. Començaria cinquena paret. 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 6, 7, 8. Esquerra, 9, 10. 11 i 12, 13, 14, 15, 16, resta. Comencem. Fins al coaster step després del rock amb el quart. Anem a provar-ho. El comencem aquí, que és la vuitena. Parem a la 16 i us explico el tac 2. D'acord? Això és la vuitena paret. Mig ball, 16 passes. 7 i 8, escap, out, out, i davant i darrere, coaster step, xapa el quart, punta, giro, kickball creuem, rock step, coaster step, pes a l'esquerra, d'acord? Aquí hi ha el tac 2, hem de fer les 16 passes i el tac 2 és el principi del ball, escaf, out, out, amb la dreta, escaf, out, out, i repetim, escaf, out, out. Això és el tac, d'acord? O sigui, són 4 temps, 1 i 2, 1 i 2, sí? Venim de fer les 16, tenim el pes a l'esquerra i el tac 2 és 7 i 8. 1 i 2 i 1 i 2. Més. Resta. O sigui que ara, com que hem de començar el ball, s'ajunten 3 escap out out. 5, 6, 7, 8. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 9, 10, 11 i 12, 13, 14, 15, 16, 1 i 2, 3 i 4, 1 i 2, davant i darrere, coaster step, shuffle i punta giro, kickball creuem, rock step, coaster step, kickball change i el rock amb la dreta i el rock amb l'esquerra i el wave sincopat i el rock step i el senior step, pas, giro, giro, stomp, escap. 6, 7, 8, 1,
i 2 i 3 i 4 5 i 6 7 i 8 1 2 3 i 4 5 6 i 16 i punta giro Xafa'l i Xafa'l i Roc i punta giro Xafa'l i Xafa'l repetim el tac punta giro Xafa'l i Xafa'l i atenció aquí un punta giro un Xafa'l mig estomp final del ball 7 i 8, escap, out, out, i obrim i tanquem, i darrere, i el Xafa'l, i punta, giro, kickball chain, rock, step, final, tacú, i punta, giro, Xafa'l, mitja, Xafa'l, i rock, i punta, un quart, i Xafa'l, mitja, Xafa'l, i rock, repeteixo, punta, un quart, i Xafa'l, mitja, Xafa'l, i rock, i punta, un quart, Xafa'l, stomp. I senyora step, pas, giro, comencem. Escap, out, out, davant, darrere, costa, step i giro. El Xafa'l, i kick, for change, i rock, i costa. El kick, for change, rock a la dreta, rock a l'esquerra, wave, el rock. El senyor, pa, giro, comencem, escap, out, out, davant, darrere, costa. Xafa'l. Fan un cor així molt raro. No, jo no arribo. Si faig això, no arribo.